Quan el silenci es fa en cada racó dels carrers, hi ha mans que no descansen, llums que no s'apaguen. Aquells que semblen invisibles i són incansables, els que ens cuiden amb un compromís infrangible amb la salut de les persones, els que ens agafen fort de la mà, amb conhort, i ens miren als ulls en els moments més difícils. Som salut, som compromís. Una cadena humana que no s'atura, amb entrega i vocació, perquè aquí tothom és necessari. Som compromís en cada passa, cada espera, cada cura amb les persones. Sempre tractant persones abans que malalties, amb professionalitat, però sobretot amb humanitat. Acompanyant-nos durant tota la vida, fins i tot abans d'arribar. Som salut quan la vida no espera, sense horaris ni dates especials marcades al calendari. Allà on sabem que sempre hi haurà una cara amiga esperant per atendre'ns, vetllant pel més important que tenim, la nostra salut. Un sistema sanitari que evoluciona dia a dia, amb formació constant, amb innovació i recerca, per ser capaços d'afrontar els reptes del present, però també del futur. Som referents, liderant iniciatives que situen les Illes Balears al capdavant del sector sanitari. Són molts reptes, però mai oblideu per què vareu triar aquesta professió, aquella vocació de fer una cosa tan generosa com és ajudar la gent. Estem en les millors mans possibles. Som salut, som compromís.